Bona tarda, benvinguts, benvingudes, gràcies per venir a tots. Em dic Laia Sánchez, sóc estudiant de la Universitat Rovira i Virgili. Actualment estic cursant el doble grau d'Educació Infantil i Primària i avui us introduiré una mica aquest acte. Primer de tot, farem 5 cèntims d'aquest tracte d'aquest col·lectiu d'Esquerres per la Independència, que avui presentem en la campanya de referèndum i república sí, en aquest acte de recuperem la universitat per la República Catalana. Doncs Esquerres per la Independència va néixer a l'agost del 2014 en funció d'aglutinar, d'ajuntar sota el mateix paraigües a totes les persones que sentien d'Esquerres i que volien participar en la campanya del 9 de novembre per juntar forces pel sí. També van estar presents en la campanya de les eleccions del 27 de setembre del 2015. I avui ens trobem aquí, degut a la nova proposta anunciada pel president Puigdemont, on ha anunciat un nou referèndum el proper setembre. Ens hem tornat a mobilitzar doncs, en aquesta campanya de referèndum República sí, que sintetitza una mica el lema, els objectius principals d'aquesta campanya, que després explicarem. I què pretén aquest col·lectiu? Doncs aquest col·lectiu, ho posaré així, pretén crear un espai de diàleg, de reflexió i opinió, on puguem tots junts compartir punts de vista d'anàlisis i puguem fer sentir tots la nostra opinió. Volem crear un espai on totes les persones d'esquerres independentistes, ja siguin de col·lectius, de persones individuals o persones que no vulguin formar part de ningú partit polític, puguin fer sentir la seva opinió i contribuir en la defensa i l'autodeterminació del nostre país. I així doncs, construir una república catalana on totes les desigualtats de la nostra societat es puguin combatir i també aquestes desigualtats dintre que ens trobem ara mateix en l'estat espanyol. I per fer-ho, doncs nosaltres volem treballar per garantir la celebració primer tot d'aquest referèndum, que se celebrarà el juny o el setembre, no ho sabem, i ampliar sobretot la base social partidària del sí i convèncer els indecisos, a les persones que es consideren d'esquerres, que encara no estan convençudes, i sobretot d'aquest sector dels comuns. O sigui, l'objectiu és molt clar. Com més persones siguem, i més puguem visualitzar-nos, més força tindrem per poder fer girar aquest procés d'independència cap a l'esquerra. La campanya, en concret, es basa en tres eixos principals. El primer de tot és la defensa de la democràcia. El segon és fer palès la necessitat cada cop més urgent de sortir d'aquest estat espanyol que últimament doncs, veiem que sembla més com un règim espanyol més que un estat, i vestir una república catalana com l'única eina per al canvi social que tant necessitem. I fer-ho gràcies a les mobilitzacions de les persones, que és com ha començat aquest procés, com ha de continuar i com hauria de culminar. Així doncs, ens trobem aquí avui en aquest acte de recuperar la universitat per la República Catalana, que és un exemple de l'unió d'aquests tres eixos. Promoure el canvi social per millorar la qualitat democràtica d'una futura república catalana. I també construir un projecte potent per mostrar als indecisos que això va de debò. L'educació i la universitat són pilars fonamentals en tota societat. És on es cou la sabidoria, el pensament, un pensament que ha de ser lliure. Una àgora pública on es creïn projectes per la millora de la vida de les persones. A diferència d'ara, que veiem que cada cop les empreses privades tenen més paper dintre de la universitat i fa que aquestes giren una mica més cap als interessos empresarials que no als interessos més del coneixement o de les persones. No pretenem que aquest acte sigui un acte on parlin només els nostres ponents i que expliquin només les seves idees. Volem que creem una mica de debat, que tots puguem compartir les nostres impressions, i es tracta de que això no quedi a l'aire, a les idees, que podem començar a actuar
I ens agradaria que totes les persones que estiguéssim aquí poguéssim crear grups de treball per tant de posar-nos mans a l'obra i fer aquestes propostes, convertir-les en realitats. Així que, sense més dilacions, avui tenim els nostres ponents que ens explicaran el seu punt de vista sobre la universitat, sobre les problemàtiques. I tenim l'Elisenda Pelosi, que és la degana de la Facultat d'Economia i Empreses de la UB, el Josep Ferrer, que és catedràtic de Matemàtica Aplicada i exrector de la UPC, i el nostre company Nil Homènades, que vindrà tan aviat com pugui, que és responsable de Relacions Polítiques al Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Moltes gràcies. Comencem. En el meu cas és fàcil perquè bueno, tenim una primícia, que és aquest document que tenim allà damunt d'aquella taula, no sé si veu recollida a l'entrada, és aquest document. És la primera vegada que el presentem en públic, aquest document. Va ser aprovat ara fa 2 mesos i la seva presentació pública oficial es farà dintre d'un parell de mesos. És el document de conclusions i propostes del que hem anomenat la primera Convenció Ciutadana sobre la Universitat Catalana. Aquesta és la culminació d'un procés amb el qual l'Elisenda és testimoni directe de que portem uns quants anys treballant amb això. Ja fa uns quants anys uns quants universitaris vàrem pensar que era el moment de fer el quart Congrés Universitari Català. En el segle passat se n'havien fet 3 congressos universitaris catalans, un a l'època de la Mancomunitat, que essencialment va donar com a fruit els primers ensenyaments superiors en català a la història, o a l'història recent, no sé si segles enrere això havia arribat a passar. El segon es va fer uns quants anys més tard i el tema central va ser l'autonomia universitària. En aquell temps la universitat era totalment dependent de l'administració i va ser la base per la Universitat Autònoma de la República. I finalment el tercer congrés va ser quan la transició. I la finalitat era simplement normalitzar la universitat. Teníem una universitat franquista que ni tan sols mereixia aquest nom, ni des del punt de vista de qualitat acadèmica, ni des del punt de vista de qualitat de comportament democràtic, i per tant doncs, el tercer congrés pretenia normalitzar la universitat. I de fet, al tombant del segle XX, molta gent pensàvem que aquests objectius de normalitzar la universitat s'havien aconseguit i que per tant era el moment de fer un altre salt endavant i per tant celebrar el quart Congrés Universitari Català per fer un salt endavant. Ben entès que en contra del missatge que des de sectors interessats es volia donar, la necessitat d'una reflexió sobre la universitat no era des d'un diagnòstic catastrofista de que la universitat havia fracassat i necessitava un revulsiu per refer-se, sinó que el nostre diagnòstic era ben al contrari. La universitat havia assolit un molt elevat grau de normalització i d'homologació internacional, i per tant estava en condicions de plantejar-se noves fites i nous reptes. Per tant, no era una crisi per fracàs, sinó una crisi per creixement. I això és el que crec que hauria, el primer missatge que voldria deixar clar. No cal ser cofoistes en el sentit de dir que tot va bé a la universitat. Vosaltres sou tan conscients com jo que hi ha moltes coses que no funcionen bé, però també hem de ser conscients de que si ens comparem amb el programa internacional, doncs hi ha forces coses que funcionen bé. Els nostres títols docents són homologats i acceptats per empreses, administracions i universitats estrangeres, els nostres contactes internacionals són prou escampats, la recerca tenim una producció científica notable i de fet unes dades recents. Doncs fa poc l'European Research Council ha donat les subvencions per la recerca i fent el ràtio
subvenció europea per recerca contra habitants, Catalunya està liderant Europa conjuntament amb Holanda. Per tant, estem a la part alta de la mitjana europea respecte al funcionament universitari. No es pot dir el mateix de les universitats de la resta de l'estat espanyol, però nosaltres ens centrarem a les nostres universitats catalanes, i quan parlo d'universitats catalanes no estic parlant només de les universitats antigues, sigui de la UB o de l'Autònoma, sinó que estem parlant també de la Politècnica o de la Rovira i Virgili, que forma part d'aquest grup de zona alta del núvol d'universitats europees. Per tant, el primer missatge és aquest: tenim una universitat raonable, que funciona raonablement bé, però que volem millorar i ens volem plantejar noves fites i nous reptes. Quins són aquestes fites i aquests reptes? Doncs, de fet, no som només nosaltres que fem aquesta pregunta, sinó que se la va fer a nivell internacional moltes altra gent, i el que semblava que la resposta que venia tot arreu és que la universitat ha de fer un esforç per abocar-se cap a l'exterior. Si parlem dels objectius universitaris d'uns anys enrere, unes dècades o algun segle, doncs l'objectiu era millorar la recerca, primer fer recerca, després millorar-la, però cada vegada més la universitat s'ha imbricat amb el teixit productiu, amb les necessitats socials, i per tant calia que la universitat fos conscient de que el seu treball no era només un treball d'ordre acadèmic, sinó que és un treball d'ordre social, amb el sentit més ampli de la paraula, i per tant havíem d'abocar cap a fora les nostres activitats, tant en quant a objectius com en quant a resultats. El que passa és que en aquest repte, des d'uns determinats sectors, i molt concretament amb el seu informe 1994 del Banc Mundial, va dir: per fer això la universitat ha de servir essencialment al sistema productiu, i perquè la universitat serveixi essencialment al sistema productiu ha d'adoptar les seves formes d'organització i funcionament. Per tant, la universitat ha de funcionar com si fos una empresa a l'hora de regular, doncs, per oferta i la demanda, en quant a oferta, en quant a accés, regular l'internament per els sistemes jeràrquics, i etcètera, etcètera, com si fos una empresa. Això va provocar un debat internacional que va posar-se molt, molt de manifest en la conferència UNESCO-París 1998, on s'enfrontava el model mercantilista que es proposava al Banc Mundial i que havia sigut adoptat també per l'Organització Mundial del Comerç, etc., i els que, de la mateixa UNESCO, la zona representada per Federico Mayor Zaragoza, defensava que la universitat havia de continuar sent un servei públic, i això sí, acceptar el repte d'abocar-se cap a l'exterior, però sense perdre la seva condició de servei públic ni perdre la seva idiosincràsia en quant a funcionament intern, democràtic i corresponsable. Bé, ens trobem doncs que quan a Catalunya ens plantegem la conveniència d'un salt endavant perquè hem aconseguit les fites del tercer congrés, ens trobem amb un panorama internacional que es planteja preguntes del mateix estil i davant de les quals es donen dues respostes diametralment oposades. Aquest és, doncs, la finalitat del quart congrés. Vam dir: necessitem un quart congrés en què la Universitat Catalana clarifiqui la seva voluntat de fer aquest salt cap enfora que internacionalment se li demana, en primer lloc, i en segon lloc clarifiqui que aquest salt el vol fer sense perdre la seva condició de servei públic i les seves característiques de democràcia interna i de govern corresponsable. Però això calia una reflexió, calia posar-ho en net, calia analitzar des del punt de vista de la docència, la recerca, el govern, el finançament, etc., com es podria cristal·litzar aquesta nova funció social sense caure en una deriva mercantilista, sinó mantenint les nostres pròpies funcions. I l'objectiu del quart congrés universitari era analitzar en profunditat això. El procés ha sigut molt llarg, vam començar amb unes tribunes universitàries fa 4 anys, en què cada mes algun expert sobre alguna de les matèries essencials ens alliçonava sobre aquests temes. A continuació, l'any següent,
varen constituir un 6 ponències que varen estar redactant al llarg d'un any, doncs, aquestes desenvolupant cadascun de les temàtiques: funció social, docència, recerca, professorat, recerca, finançament, estudiantat. Un any més tard vàrem elaborar un document de síntesi perquè el conjunt de la documentació acumulada suposava 300 pàgines i això era impossible de difondre i de debatre. Vàrem reduir un document de síntesi de fa d'unes 20 pàgines que vàrem presentar, doncs, el juliol del 2015 a la Facultat d'Economia i Empresa amb el patrocini, bueno, l'acolliment de l'Hisenda Paucí. Però encara es va semblar que aquell document era un document també molt extens i que el que no complia la seva voluntat d'obrir la Universitat de portes en fora havia sigut essencialment la pròpia comunitat universitària que havia participat en el debat. Llavors vam abordar una darrera fase en què vam dir: no, hem d'arribar a un document de conclusions i propostes sintètic de dues o tres pàgines, és el que tenim a les mans, i elaborat no pas per gent de la comunitat universitària, sinó per gent de l'entorn universitari. Per això vàrem canviar el nom de l'objectiu. Per tant, vàrem dir: el quart congrés universitari català l'hauran d'organitzar les institucions i l'administració, atès que ara ja tenim institucions democràtiques. Per tant, no s'ha de copiar el model dels tres primers en què era fet des de la comunitat universitària, però el que sí que podem fer és una primera convenció ciutadana sobre la universitat catalana, on parlessin les institucions de l'entorn universitari, les conclusions de la qual fossin la base d'aquest quart congrés universitari català que esperem que les institucions acadèmiques i l'administració convoqui per una data imminent. Pensàvem que seria aquest mateix any, però la Laia ja ens ha alertat que aquest any potser tindrem altra feina i potser no serà el moment de fer el quart congrés, probablement l'haurem de deixar per aquí. Ara, si bé observeu, us pot cridar molt l'atenció la llista de persones que han intervingut en la redacció d'aquest document. En el nostre esforç d'anar cap a l'entorn universitari, ens hem adreçat a col·legis professionals, a patronals, sindicats, partits polítics, etc., amb l'agradable resposta positiva de pràcticament tothom. I quan dic tothom, és un sorprenent tothom, perquè els partits polítics van des de la CUP fins al PP, passant per Ciutadans, el PSC, PDeCAT i des del punt de vista nacional hi ha des de l'ANC i Òmnium fins a Societat Civil Catalana. Per tant, celebrem, jo crec que no ho podem dir d'altra manera, celebrem que l'entorn social, empresarial, sindical de la universitat coincideix en quina és la universitat que vol. I aquesta és la universitat que vol, i aquesta està plasmada en tres pàgines, doncs el model d'universitat que vol, que essencialment és el que us acabo de dir. Una universitat que faci front a una nova funció social, la de servir a la societat, la de posar la docència i la recerca al servei de la ciutadania d'una manera molt explícita, comprometent-se des de la pròpia comunitat universitària a fer aquesta feina de transferència i d'aplicació. Ben entès que, quan, com deia el company Guillermo Usa, no es tracta de servir a la societat anònima, sinó a la societat en general. Per tant, amb una voluntat de servei a tota la societat. Jo crec que el títol és molt explícit. El títol de l'eslògan del Congrés és qualitat, autonomia i compromís social per una universitat al servei i a l'abast de tota la societat. Per a la ciutat, que volem una universitat que de qualitat, que volem una universitat que continuï sent autònoma, i bé, això ve molt al cas, perquè tradicionalment l'autonomia s'entenia respecte als poders públics o als poders polítics o les influències ideològiques, però ara hem de reivindicar aquesta autonomia, com deia Laia, també respecte als sectors productius, als sectors financers, als sectors empresarials, que voldrien tenir una influència excessiva fins a arribar a manar sobre la universitat i arribar a fixar
quins són els objectius i les mètodes a seguir. Per tant, reivindiquem aquesta autonomia universitària també respecte a aquestes noves influències, però alhora manifestem un compromís social, que és que aquesta autonomia l'equilibrem amb una voluntat de que la nostra activitat tingui una traducció en benestar i en desenvolupament social i econòmic per tot el nostre entorn. I per tant, el nostre compromís no és només de fer ciència, explicar-la i ampliar-la, sinó aplicar-la perquè la societat en general doncs, en surti beneficiada. Una universitat al servei de tota la societat i a l'abast de tota la societat. Jo crec que aquest eslògan sintetitza molt bé quina és aquesta voluntat d'universitat. Com que ho teniu escrit i a més està escrit en negretes per fer una lectura més fàcil i ràpida, jo crec que no val la pena que entri un per un en cadascun dels apartats. Si feu un conjunt ràpid seguint les negretes, veureu com aquesta voluntat es concreta en cadascun dels apartats. I dir-vos dues coses més per acabar. A tot aquest treball estem en la fase ja de final de presentació. Estem recopilant tot aquest material amb un volum que tindrà unes 400 pàgines, que començarà amb aquest document de conclusions, però que anirà acompanyat de tot l'argumentari de les tribunes universitàries, les ponències, les conferències convidades, etc., que justifiquen o argumenten les conclusions d'aquestes tres pàgines. Per tant, donem les conclusions, però donem també la bibliografia, una àmplia bibliografia que justifica aquestes conclusions. Tot això esperem tenir-ho en qüestió d'un parell de mesos, i si el calendari no falla, el dia 12 de maig, dia 12 de maig, al matí, a l'Institut d'Estudis Catalans, farem la presentació pública d'aquest volum, farem la presentació pública d'aquest document de conclusions, amb la presidència del president de la Generalitat, senyor Puigdemont, i acompanyats pels rectors i les institucions, on els direm, aquestes són les conclusions que valen partits, patronals, sindicats, col·legis professionals, etc., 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 els instem a que a partir d'aquests materials organitzin aquest quart Congrés Universitari Català en què tot això cristal·litzi amb les aportacions de fora, com és això, i de dintre, com esperem que vostès ho rebutgin. Si no pot ser aquest any, l'any que ve. La segona observació que volia fer, i ve a tot també respecte a la introducció que ha fet la Laia, en aquest document i en tots els treballs del Congrés, vam obviar el tema de l'articulació política de Catalunya respecte a l'estat espanyol o la possible constitució de la República Catalana. Lògic, perquè si no, no haguéssim pogut aplegar aquesta llista de col·laboradors de tan diversos. Per tant, la reflexió és, diguem quina universitat volem, quina universitat voldríem, quina universitat som capaços de construir, i deixem per un debat posterior en quines condicions o en quines estructures polítiques això és possible. Suposo que alguns dels que han participat en aquesta redacció els hi costarà acceptar. Però quan llegeixes aquestes conclusions d'una manera coherent, arribes a una conclusió inapel·lable. Aquesta universitat només la podem fer si tenim recursos legals i financers per fer tot això. I això no ho tindrem dintre d'un marc autonòmic ni dintre d'un marc autonòmic millorat. Per tant, jo sóc dels que penso que és evident a la vista d'aquestes conclusions, per més que alguns dels signants del manifest no ho neguin o no vulguin veure, que la conclusió es manifesta. La universitat deia al començament que està funcionant raonablement bé. La universitat podem fer-la millorar en les circumstàncies actuals. Podem
evitar algunes de les obligacions i els efectes. Però, si volem fer aquest gran salt qualitatiu, que és possible, que tenim recursos de coneixement, de recercaires suficients per fer-la, si volem obrir la universitat a molta més gent, si volem cobrir l'ensenyament al llarg de la vida i si volem possibilitar que les classes populars, totes les classes populars, tornin a la universitat i fins i tot que tinguin possibilitat d'accés amb igualtat d'oportunitats als nivells més alts del doctorat i de l'exercici professional, si aspirem a tot això, que és el que aspirem, perquè volem una Catalunya basada en la justícia i en el coneixement, si aspirem a això, això només serà possible en el marc d'una república catalana. Això no ho diu el document, no ho direm el dia 12, però esperem que ho digueu vosaltres. Jo el dia 12, al costat del president Puigdemont, espero, que se sapai, perquè suposo que tindrà una agenda molt complicada i al final vés a saber, i al costat dels actuals rectors i al costat dels responsables de l'administració, ens limitarem a dir que aquesta és la universitat a la que aspirem i aquesta universitat ha de ser les condicions d'aconseguir-la. I deixo que sigueu vosaltres els que afegiu aquesta col·lectiva final i això només és possible en el marc d'una república. Gràcies. Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies a Esquerra per la independència de les comarques del Camp de Tarragona per haver organitzat aquest primer acte d'Esquerra per la independència aquí, no? A Tarragona, és el primer que es fa, no? Ara? Sí, és el primer. He participat amb altres, però eren a Barcelona. Jo començaré matisant una cosa que ha dit la Laia, que és que ha dit, bueno, i ara tenim un nou referèndum al setembre. No tenim un nou referèndum perquè de referèndum encara no n'hem fet cap. Recordem que el 9 de novembre va ser dit pels convocants un procés participatiu i com ara han reconegut, diguéssim, en els judicis als quals estan sotmesos, no? Amb la seva estratègia de defensa, doncs que això no era un referèndum ni tan sols era una consulta, perquè no es va seguir el decret de consulta, sinó que només era un procés participatiu. Per tant, el que esperem tots, no? I Esquerra per la Independència en particular, que ha estat defensant el referèndum amb tots els ets i els uts des de la seva creació, doncs el que esperem tots és que finalment sí que al setembre puguem votar en un referèndum de manera decisiva sobre la independència i que porti a l'aplicació d'aquest resultat, és a dir, que si guanya el sí a la independència, doncs es declari la independència i aquesta no només es declari sinó que es faci efectiva. Llavors, en aquest sentit, la independència en l'àmbit de les en general el que hauríem també d'intentar, que el dia a dia polític ens ho impedeix perquè és un constant de temes, de mètodes, processos, debats legalistes, que si farem la llei de transitorietat jurídica d'aquesta manera o de l'altra, a debats judicials, el que hem d'intentar és evitar una mica aquest debat del dia a dia que allunya la gent, no li interessa a ningú, tot i que, a veure, és inevitable que els que estan als partits polítics i al Parlament doncs vagin parlant-ne perquè bé, a l'altre cantó hi ha un estat que intenta impedir, obstaculitzar i per tant es veuen obligats a debatre de mètodes i processos, però nosaltres des de la societat civil hauríem d'intentar aïllar-nos una mica d'aquestes discussions, donar per fet que el referèndum es convocarà i es farà, perquè així és el compromís que hi ha en el Parlament de Catalunya, de la majoria del Parlament de Catalunya, una majoria clara en el Parlament de Catalunya, que així s'hi ha compromès i ho ha acordat. Per tant, és el govern que li pertocarà organitzar aquest referèndum i el Parlament, i per tant, nosaltres el que ens hauríem de centrar és en aquesta campanya pel sí a la independència, aconseguir el màxim de vots possibles i la millor manera per fer-ho és transmetre, comunicar que la independència és una gran oportunitat. La independència és una gran oportunitat en l'àmbit universitari per fer una universitat millor que ajudi i contribueixi a fer un país millor. I les polítiques universitàries, tant
tant les universitàries com les educatives dels altres nivells educatius són polítiques públiques que han d'aconseguir un gran consens, perquè són aquest tipus de polítiques públiques que no totes són així, que a la vegada ajuden a l'economia a créixer alhora que contribueixen a l'equitat, a la igualtat, quan són públiques, quan estic parlant d'educació pública, universitat pública, la universitat pública i l'educació pública, primària i secundària, és una gran font de progrés econòmic, de benestar econòmic i alhora d'equitat, d'igualtat, de justícia social. Per tant, és estar una mica en el millor dels mons, apostar per la universitat pública. Llavors, jo ara, aquests darrers anys, estic a punt d'acabar el meu segon mandat i darrer com a degana. El 23 de març hi haurà eleccions i el 4 d'abril prendrà possessió un nou degà. Ja serà un home segur, perquè només s'han presentat 4 candidats i tots homes. En qualsevol cas, he estat 8 anys molt intensos, que han estat molt durs a les universitats, perquè han estat els anys de les retallades, no només les retallades de pressupost, sinó també les restriccions que, si els que ens acompanyeu sou del món universitari, doncs sabeu el que hem patit el professorat, el personal, l'administració i serveis, tothom, amb les taxes de reposició, les jubilacions que no s'han pogut cobrir, tot això en un context d'implantar els graus nous, adaptats a l'espai europeu d'educació superior, i per tant el dia a dia se'ns menja molt, i espero que al cap d'unes setmanes o alguns mesos de ja no estar en el dia a dia, doncs aquestes pinzellades que us faré avui de com hauria de ser aquesta Universitat de la República Catalana les pugui reflexionar una mica més a fons. Avui vinc a plantejar només algunes pinzellades que a més no l'havia vist llegit encara, tot i que segurament me les envia, però encara no havia llegit el document final, i per la lectura que he fet ara així en diagonal, doncs el que diré coincideix bastant amb les conclusions d'aquest document. I també, efectivament, tot això només ho podem fer amb lleis pròpies, amb sobirania i amb un estat, amb el marc legislatiu espanyol i sota la dominació espanyola, construir aquesta universitat és impossible. Llavors, la primera cosa és que el que aspirem, no?, el que hauríem d'aspirar, és una universitat amb formació de qualitat, i m'agrada utilitzar la paraula qualitat i no excel·lència, tenim abusat molt. Les coses les hem de fer bona, hem de fer bé la feina, hem de fer una bona docència, hem de fer una bona recerca, hem d'oferir uns serveis de qualitat, i és millor parlar de qualitat que no d'excel·lència, que se n'abusa massa, no? I aquesta universitat està centrada en els estudiants. Sense estudiants no existeix la universitat, i això va de la sobrida. I hem vist que, per exemple, amb la recerca, doncs, per escapar, a vegades ho han fet, el model masculí que va construir quan va estar de comissionat i després de conseller d'universitats en els darrers governs Pujol, i que després ha continuat, doncs una mica en l'àmbit de la recerca, per exemple, es va centrar en que, com que les cotilles administratives espanyoles eren tan rígides, i per fer una recerca de més qualitat havia d'escapar aquestes cotilles, llavors va crear els centres de recerca cerca, etc. No? Però clar, això al final, clar, construeixes centres d'elit, però que estan allunyats de, moltes vegades, de la docència dels estudiants, no estan integrats a la universitat, i això no acaba de ser el millor sistema del món. De fet, a França estan anant a la direcció contrària. Allò que tenien dispers ho estan integrant per tenir grans universitats que ho sumin tot, els centres de recerca, les universitats, les grans écoles, les politècniques, estan anant cap a la direcció contrària, no? Llavors, per tant, no oblidem els estudiants, és a dir, la recerca s'ha de traslladar a la docència, perquè la docència de qualitat serà aquella que el professor i professora no només ensenya, sinó que també crea, també investiga i és capaç de traslladar en la formació, doncs, aquesta recerca que ell o ella fa, no? I després, no oblidem tampoc el docència i recerca, que són els pilars de la universitat, i després també uns serveis de qualitat. L'experiència universitària per l'estudiant va molt més enllà només de la formació que rep a l'aula i de l'adquisició de coneixements, competències, com està de moda dir ara, que rep a l'aula.
És a dir, per la universitat és tan important per l'estudiant allò que rep a l'aula com tot allò de formació social cívica que li pugui donar la universitat. I això ho veiem a les universitats bones de l'estranger que tenen doncs, activitats culturals i associatives amb molt suport, molta dotació, molta pluralitat. Després tenen serveis, per exemple, de carreres professionals, que són el que aquí en diríem oficines de pràctiques, no? I borses de treball, que l'estudiant, doncs, si a més ha d'integrar la pràctica en una empresa, en una institució, en una escola, si està fent una educació primària, doncs un servei que li faciliti, que controli que aquella pràctica és de qualitat, que no és substitució de mà d'obra, sinó que l'ajuda en la seva formació, que l'ajudi després també la pròpia universitat amb un bon servei a inserir-se, a trobar feina, a adquirir competències i a saber com ha d'afrontar després la recerca de feina, oficines de relacions internacionals que també ofereixin bon servei per afavorir la mobilitat i que els 4 anys o 3, 4, 5, si s'empalma amb els màsters, que un estudiant passi per les aules de la universitat, doncs també pugui adquirir una experiència internacional, conèixer una altra cultura, conèixer un altre sistema universitari. Una universitat que hauria de tenir el personal amb feina estable, amb seguretat, amb una carrera professional estable, però això no vol dir rígida, això no vol dir, o sigui, ha de ser una carrera estable però amb mobilitat. En el cas del professorat, doncs una carrera exigent però estructurada, que se sàpiga les etapes, que no estigui, que sigui exigent, que hagi de rendir, de mostrar, però que tingui una continuïtat i que no estigui sotmesa als canvis legislatius, a les incerteses, a la precarització a la que està sotmesa en l'actualitat, no? Amb condicions contractuals correctes, bones, dignes i amb recursos que els permetin doncs, fer bona docència, bona recerca, amb congressos internacionals, etc. En el tema del personal d'administració i serveis, aquesta paraula, això del PAS, no? Jo m'agradaria que la Universitat de la República Catalana erradiqués aquesta paraula PAS, el PAS. No, a veure, les universitats necessiten professionals que organitzin des del punt de vista administratiu tots aquests recursos i els necessiten personal tècnic qualificat, necessiten personal administratiu, necessiten personal de tota mena, però cadascun d'ells no, amb aquest epígraf, no, en col·lectiu, i amb perfils específics, en el que això també hauríem de mirar de trencar és amb la burocràcia espanyola del sistema de concursos públics i d'oposicions, en què el que fa més anys que està allà a la cadira i ha fet més cursets, encara que no tinguin res a veure amb la feina que ha de desenvolupar, doncs són els que van guanyant les places. És a dir, seria òptim tenir professionals de tota mena, flexibles, mòbils i amb perfils específics. Si hem de dotar oficines de relacions internacionals, doncs les hem de dotar amb persones que tinguin a nivell d'anglès. I ja avui en dia en els concursos de la universitat això no existeix. No pots demanar que vols una persona que vingui sàpiga anglès. És impossible, per exemple. O sigui, aquest tipus de això no és defensar el treballador, això és defensar com ho podria dir, no? La tradició és la resistència, és resistència al canvi i protegir el que ja està dintre, impedint l'accés del que està fora, no? I aquest personal ha de tenir motivació, ha de sentir el projecte universitari com a seu. Quan tens, i no vull generalitzar perquè hi ha serveis, per exemple, els serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona i estan formats per funcionaris i han passat concursos de funcionaris, però són uns serveis excel·lents, amb una motivació, una quantitat de recursos lingüístics que han posat a disposició de tothom, online, lliures, manuals, terminològics,
webs, han fet de tot i a més s'han adaptat de ser serveis de llengua catalana exclusivament, com eren al principi, a la Universitat Multilingüe, i ara doncs, també fan, presten el servei lingüístic a la docència en anglès, etc. I són serveis excel·lents, per tant no es tracta de que no hagi de ser personal o funcionari el que estigui donant suport, sinó que el personal tingui perfils específics, estigui motivat i la feina que desenvolupi se la senti com a seva i com un projecte col·lectiu, perquè la comunitat universitària som tots. Tots ens hem de sentir aquest projecte que, quan es fa ben fet, és dels més engrescadors que hi ha. No hi ha feina més engrescadora, no?, que la de participar en el coneixement, en la transmissió del coneixement i en el progrés del coneixement. Per tant, per una universitat de qualitat, el personal de suport, tot el personal, és peça clau, tan important com el professorat i com el centre de tot, que són els estudiants. Més fons per la recerca, ara, bueno, aquesta setmana, que si no sé què, que hi ha més fons per la recerca, s'han fet el titular, bueno, hi ha més fons per la recerca perquè els grups de recerca han aconseguit projectes competitius europeus, perquè els projectes de l'Estat espanyol i de la Generalitat han anat a mínims, però a mínims, vull dir, reduïts a la mínima expressió el diner destinat a la recerca per part de l'Estat i per part de la Generalitat de Catalunya, que va als grups de recerca, que va als investigadors i investigadores de les universitats catalanes. S'ha augmentat perquè tothom ha fet un esforç i ha acudit a projectes internacionals, especialment als aconseguir projectes de finançament europeus, no? Els fons per la recerca han de tenir més estabilitat, retiment de comptes i complir i ser exigents, però has de tenir més estabilitat. No pots estar sotmès a aquesta incertesa contínua en si tindràs diners o no, i en el nostre àmbit, doncs mira, l'àmbit de les ciències socials i les humanitats, si tens menys diners per la recerca, vol dir que doncs, en lloc d'anar als principals congressos de la teva especialitat a presentar les recerques o a convidar professors de fora o a fer estades, n'hauràs de fer menys, però en les ciències experimentals, desmuntar, bueno, deixar un laboratori sense recursos és engegar la recerca, bueno, és destruir-la, no? Llavors aquesta universitat que ha de retir comptes ha d'estar avaluada, això s'ha avançat molt, aquí ja no fem el que volem, estem contínuament sotmesos a l'avaluació, a haver de demostrar que millorem, que fem les coses ben fetes, processos famosos d'acreditació, però aquesta acreditació hauria d'estar menys centrada en els processos i més en els resultats. Com sempre, tot el que toquem a Catalunya, la Catalunya autònoma, moltes vegades, algunes vegades ha escapat una mica la burocràcia espanyola, però altres vegades l'ha copiat bastant íntegrament, i en l'àmbit de les agències d'acreditació no és pas gaire menys burocràtica l'acreditació de l'ACU que la de l'ANECA, no? En l'àmbit d'acreditació de títols, l'acreditació de professorat sí que és més àgil. Doncs quan diem acreditació menys centrada en els processos i més en els resultats, doncs això, que no sigui tan burocràtic. Ara fa poc vaig participar en un procés d'acreditació d'una facultat al Canadà i no tenia res a veure la llibertat amb el que el comitè avaluador doncs, opinava, preguntava i emetia el seu informe sense haver de seguir un patró d'aquest ítem i aquest altre ítem i aquest procés i el sistema de garantia de la qualitat i tota aquesta burocràcia de processos en la que hem entrat, no? La universitat no ha de ser només la formació estàndard, de grau, màster i doctorat, sinó que també ha de fer formació continuada, ha d'estar al servei de la societat i de totes les capes socials i de totes les edats, ha d'estar oberta, que és persones que no van poder anar a la universitat en el seu dia, a poder-hi anar en el moment en què tinguin l'oportunitat d'anar-hi. Ja comença a haver experiències, no?, en aquest sentit, l'entrada en ajuts de 25, l'entrada en ajuts de 45 anys, la Universitat de l'Experiència, per exemple, de la Universitat de Barcelona. Tema lingüístic, la universitat ha de ser multilingüe, però sense oblidar que la universitat té un paper clau, però clau per a la supervivència i la consolidació de la llengua catalana com a llengua de cultura, llengua professional, llengua plena, capaç d'utilitzar-se en tots els àmbits. No podem
no utilitzar la llengua catalana a la universitat perquè significa una pèrdua terminològica del llenguatge de les professions, del llenguatge de la ciència. És evident que la recerca doncs, ara és universal i la llengua de la ciència, de la publicació de la ciència doncs, és l'anglès, però l'investigador o la investigadora catalana ha de ser capaç de també utilitzar la terminologia catalana per a tot allò que fa o que desenvolupa o que es crea en els avenços científics. Per tant, s'ha de mantenir la docència català a nivell universitari. I amb pes creixent, òbviament, de l'anglès, sobretot en l'àmbit de màsters i més doctorat. No? Quantes universitats? Aquest també és un debat, no? Que s'ha sigut molt crítica, molt autocrític moltes vegades a Catalunya, de quan es van fer les universitats territorials, i durant anys i panys ara vam sentir més que anem massa, és que per què ha d'haver-hi títols a tot arreu? Jo, aquests anys de la gana, que la Universitat de Barcelona ha entrat en una xarxa molt prestigiosa que es diu l'ERU, que és la Lliga de European Research Universities, les universitats intensives en recerca, on hi ha Oxford, Cambridge, hi ha moltes universitats holandeses, n'hi ha unes 20-25 universitats, i que ens trobem dos cops, a la comunitat de delegants de ciències socials, ens trobàvem dos cops l'any a qualsevol de les universitats de la Lliga. He anat a moltes universitats holandeses i de Flandes, per exemple, que són molt potents en aquesta lliga. A aquests països que per dimensió s'assemblen a Catalunya tenen moltes universitats en moltes ciutats petites, més petites que Tarragona i més petites que Girona i que Lleida. No és cert que tinguem masses universitats. Tenim el nombre d'universitats que li pertoca a un territori com Catalunya i per la seva població, la seva dimensió, no tenim massa universitats. I en aquests països, com Holanda, no és tot, són el contrari d'aquesta hipermega centralització a les capitals, no? Tan important és la Universitat de Leiden com la Universitat d'Amsterdam, com la de Erasmus University de Rotterdam, com la de Groningen, totes estan a primer nivell, una potser destaca més en un àmbit i una altra destaca en un altre, però totes són generalistes, tenen tots els àmbits del coneixement. Llavors, el que sí que tenen, per exemple a Holanda, una cosa que explicaven que em va semblar molt interessant i que aquí s'ha començat una mica a fer, quan hi ha disciplines petites, sí que en una disciplina petita no té sentit des del punt de vista econòmic que reprodueixis tota una sèrie de professorat de filologia grega a tot arreu per donar classe a 5 alumnes, a Girona, a Lleida, a Tarragona, a Barcelona, a l'Autònoma. Això sí que no té sentit, però llavors s'ha començat a fer aquí els graus interuniversitaris, els màsters interuniversitaris. A nivell d'Holanda el que tenien era un programa per les disciplines més petites de doctorats que són conjunts, el doctorat és únic, però hi participen totes les universitats i per tant hi ha experts d'aquella disciplina arreu, l'estudiant es mou, es desplaça durant el doctorat, està uns mesos en una de les universitats, uns altres en una altra, i el que té és finançament per als desplaçaments i beques per poder-se desplaçar. Quan parlem de desplaçaments, també una altra cosa que va una mica lligada, no té a veure amb la universitat, però també destaca, quan vas a aquests països, arribes a l'aeroport, ara fa poc a l'aeroport d'Amsterdam, i havia d'anar, a on havia d'anar? A Leiden? Que ja he anat a totes... No, era, perdó, l'altra, la del Tractat d'Utrecht, la Universitat d'Utrecht, que també està a Holanda i que també és molt bona, que per nosaltres és de trist record, no?, aquesta ciutat. Doncs la Universitat d'Utrecht surts de l'aeroport d'Amsterdam, arribes a les 11 de la nit i tens trens cada 20 minuts que van arreu d'Holanda. En aquest cas, agafes un tren i arribes a Utrecht, per tant, no és un problema els desplaçaments entre aquesta xarxa ben connectada de ciutats mitjanes en el cas d'Holanda. No? Això també hi hauria d'aspirar la Catalunya independent, una xarxa ben connectada per transport públic.
no se li acut a ningú en aquests països sortir de l'aeroport i agafar un taxi, un cotxe, llogar un cotxe, vull dir, hi ha tren per l'arreu. Per tant, la millora de, no només de les rodalies de Barcelona, però de tots els trens de mitjana distància i la millora de la xarxa seria també, ens ajudaria aquesta idea, no, de cooperació que veig que heu servit també en aquest document, que les universitats catalanes han de cooperar, no només no competir, sinó cooperar. Competim i ja competim totes, perquè això de la universitat s'ha convertit, això de l'educació superior s'ha convertit en un mercat global en què els estudiants es mouen i els professors es mouen i els postdocs es mouen i intenten anar al lloc on millor formació rebi. Per tant, ja la dinàmica ja la porta, perquè el que vols és millorar el coneixement i això hi ajuda. Però com a sistema universitari català, la millor manera d'estar al món i de ser forts al món i de tenir una universitat bona al món és que les que tinguem aquí dintre doncs cooperin. Si hi ha un programa d'una disciplina petita que pot fer que tens gent bona a diverses universitats i pot ser un programa potent conjunt de totes, doncs això les ajudarà a totes. No competir per veure qui es queda la filologia grega o qui es queda o a quants llocs hi ha arqueologia, a quants llocs no n'hi ha, no? Per tant, unir esforços i col·laborar. I després, el tema amb el que tancaríem, a l'espera que arribi el Lluc, el Lluc es diu? Nil, el Nil. Sí, ara, perquè la Laia ha tingut un accident de cotxe. De cotxe. Bueno, llevo, però ja està venint, per tant, si de cap on acabeu vosaltres, comencem el debat. Comencem el debat i ja s'incorporarà. Sí, bueno, la universitat ha de ser equitativa, o sigui, ha d'ajudar a complir aquest principi de l'equitat, la igualtat d'oportunitats i tal, i per tant el sistema actual que tenim a Catalunya, amb les taxes més altes de l'estat espanyol, que ja han anat a màxims del que permetia el decret estatal, és a dir, estem finançant ja el 25% del cost, en alguns casos més del 25%, si ho mires a les facultats més barates, com són les de Humanitats i Ciències Socials, doncs jo crec que depassa el 25%. I encara que es parli de les beques equitat, compensa, això afegeix dificultats per les classes treballadores, perquè les beques equitat, les beques del Ministeri, les beques equitat, no oblidem que exigeixen un rendiment, d'aprovar-ho tot, de tenir una nota mitjana de 6,5 unes i de 5,5 les altres, per tant, podria estar bé, però clar, què vol dir això? No estàs dient que la gent que es quedarà a la universitat si no aconsegueix aquest rendiment, estàs dient que aquell que s'ho pot pagar, encara que no tingui aquest rendiment mínim, haurà de pagar una matrícula més alta, més cara, perquè ara amb l'increment pels repetidors, doncs s'ha arribat a, bueno, gent que repeteix molt les assignatures pot tenir una matrícula de 3.000 euros. Si és de classe mitjana alta, cap problema. Els pares li pagaran els 3.000 euros o els 4.000 euros, 3.500 que li podria arribar a costar aquella matrícula repetidora. Si és de classe treballadora, aquella repetició d'assignatures li suposa que es queda sense beca, que li és impossible a la seva família pagar 3.000 euros i per tant l'expulses del sistema. Per tant, que les beques equitat ja ho resolguin tot no és cert, perquè l'estudiant mediocre ric pot continuar mentre es vagin pagant. L'estudiant que no li vagi tan bé, però de rendes baixes, de famílies de rendes baixes o independitzat i amb renda baixa, doncs l'acabes expulsant del sistema. Per tant, aquest sistema actual, jo crec que una república catalana independent l'ha de canviar. Òbviament que l'ideal seria doncs, un sistema com el danès, no? Que ara en el màster d'Economia de la facultat tenim intercanvi, és un màster de 2 anys i tenim un acord d'Erasmus amb la Universitat de Copenhague, que hi ha altres, però la de Copenhague en particular. Llavors, el semestre que dono classes en aquest màster, que venen alumnes de Copenhague, sempre en tenia 2 o 3, un dia a classe els vaig preguntar com anava una mica el sistema allà. Estaven fent el màster de 2 anys, allà el grau és de 3, el màster és de 2, el fan tots, el màster, tothom fa el màster, tothom,
el màster és gratuït, igual com ho és el grau, no han de pagar res. No només no han de pagar res, sinó que tots tenen una beca salari. I els que venien a Barcelona tenien la beca salari més una beca Erasmus de 1.000 euros, i la beca salari poder era de 1.400 euros. Si treballen i el sou supera no sé quin import, llavors els redueixen una mica la beca salari, però no els eliminen completament, a no ser que superin un llindar bastant alt. Clar, això és un ideal, però hem de ser realistes. L'endemà de la independència no tindrem recursos per pagar una universitat així. Però si hem de replantejar, o sí que podem progressivament anar replantejant el sistema i fer-lo més com les cosets i no entrar les derives més en anglosaxones a l'anglesa, no? En aquests moments les polítiques de taxes a Catalunya estan en la banda mitja-alta d'Europa. A França és pràcticament zero, a Dinamarca és zero, a altres països com Holanda sí que són una mica més cares, però estem a la banda mitjana-alta a nivell europeu. En canvi, dic l'exemple d'Escòcia, perquè Escòcia, que té autonomia universitària, quan diuen que, un altre comentari que se m'acut, no? Quan diuen que Espanya és l'estat més descentralitzat del món, no? I diuen sí, perquè tenim la gestió de les universitats, etc. No. Espanya, l'estat més descentralitzat del món, és la fal·làcia més gran que es pugui dir. Espanya és un sistema en el que no han donat plenes competències en res. És a dir, és la duplicitat administrativa total. Les universitats ens finança la Generalitat, però aplicant unes lleis espanyoles, els professorat universitari són funcionaris de MUFACE, de l'estat espanyol, ens regulem pel sistema de concursos públics espanyol, la llei que ens regula, la que ens regula el més essencial és la LOU, després fem una llei per adaptar la LOU i intentar aplicar algun marge, duplicitat de tot tipus. Hem d'aplicar per fons de recerca pels projectes al Ministeri, hem d'aplicar pels grups de recerca consolidats a la Generalitat, ens passem el dia omplint papers, perquè hi ha coses que depenen de l'Estat, coses que depenen de la Generalitat, i en canvi, Escòcia, quan diuen que Escòcia té menys autonomia que Catalunya, jo considero que és fals, perquè quan a Escòcia se li retorna una competència, se li dona sencera. Per exemple, en universitats té competència el govern escocès, i això vol dir que, per exemple, a Escòcia no es paguen taxes i a Anglaterra són de 9.000 lliures anuals. Vol dir que a Escòcia les carreres duren 4 anys i a Anglaterra en duren 3, perquè ells tenen el model, prefereixen el model de 4 anys. Poden decidir-ho tot sobre les universitats escoceses. Llavors, això em venia a la ment perquè està parlant, no, de que ens hauríem d'assemblar més al model escocès, que ha optat per taxes gratuïtes, que no pas el model anglès, les 9.000 lliures que ha de pagar tothom, i després un sistema de beques que intenta compensar, no? Que a Anglaterra sí que hi ha un sistema de beques, però d'alguna manera aquests sistemes de beques acaben tenint bastantes mancances. I bé, per part meva això és tot. He fet unes quantes pinzellades de com jo personalment doncs veig aquesta universitat d'una Catalunya lliure, d'una república catalana, i esperem, no, que a partir del setembre doncs es faci el referèndum, es guanyi el referèndum i puguem posar mans a l'obra i que puguem destinar les nostres energies a fer aquest país millor, a fer aquesta universitat millor, amb tots els instruments al nostre abast, en lloc de destinar les nostres energies a sobreviure dintre d'aquest marasme de l'autonomia i de la burocràcia i la dominació espanyola. Moltes gràcies. Doncs, mentre que esperem el nostre company Nil, si algú vol fer alguna aportació, serà molt benvinguda. Vostè mateix. Tenia raó la Vicenta,
tot el que ha dit coincideix amb les conclusions, per tant no hi ha contradiccions. El primer que valia la pena. Bé, sóc en Xavier Tolosana, jo. He fet una lectura transversal, igual que tu, i m'han cridat l'atenció tres apartats concrets. El primer d'ell ha estat el que la universitat seria exactament científico-tècnica. Aquí jo trobaria a faltar sí, el punt 2, paràgraf 1, 2, 3. No, diu del sistema universitari i científico-tècnic català. No, sistema universitari i científico-tècnic. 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 No, però no que la universitat sigui científico-tècnica, que hi ha el sistema aquest de centres de recerca, centres tecnològics i la universitat. Ah, i la universitat. Bé, sí. Bueno, el que passa és que d'uns anys cap aquí també, començant per aquest punt, no? El que s'ha plantejat des de la universitat és buscar una manera de que els alumnes, quan finalitzen la seva carrera, puguin trobar feina. I el que ens trobem és que estem generant una granja en la qual portem els vedells quan ja som grans, o sigui, quan acaba la carrera, a unes condicions laborals doncs, fatídiques i molt lamentables. Per què ho plantejo així? Perquè l'endemà de la independència, quan la tinguem, tampoc és garantia que el Puigdemont torni a manar. Per això estem aquí per això estem aquí intentant promocionar que totes les esquerres d'aquest país siguin més independentistes o menys, o que fins ara no ho eren i que s'apropin amb aquesta qüestió, doncs fer pinya i poder incidir en unes properes eleccions, primeres eleccions que puguin haver-hi, per trobar punts de conferències socials que canviïn el que ja tenim ara. Vull dir, perquè millorar el que tenim no es tracta de millorar el que tenim. Jo penso que es tracta de canviar el que ja tenim ara. En aquest sentit, doncs, s'ha generat també una tendència a promocionar molt les carreres tècniques. Igual jo des de la perspectiva de Tarragona, doncs, a la millor a nivell global no correspon, però entenc que s'ha tendit a buscar a generar carreres tècniques per engreixar i vestir el mercat laboral. Trobo a faltar referències a les carreres humanístiques que normalment estan molt més assumides des de sectors de les universitats privades que no pas de les públiques. Això és una pregunta, encara que, no, que igual sigui equivocant des de la perspectiva tarragonina, no? Amb el tema de la llengua, entenc que ha d'haver-hi una estabilitat dels professors, perquè és molt important, perquè no pot ser que tinguem professors que tenen una avalua i que després siguin contractats o fitxats per una altra universitat, no tan sols de dins de Catalunya, sinó també de fora, però aquesta estabilitat genera que no ha d'haver-hi problema en que se parli català. La multillengua, a no ser que entrem en qüestions de màsters o de doctorats en què se poden fitxar, evidentment, professors d'avalua dels Estats Units o d'Anglaterra o d'Itàlia o França, doncs, a part d'aquí, entenc que la llengua curricular sempre, almenys amb la carrera de grau, doncs, ha de ser el català. Vull dir, per mi no ha d'haver-hi cap altra més llengua, no? que la supeditui. Des d'una perspectiva d'esquerres, torno a dir, no neutra, sinó d'esquerres, pública. Pública, jo entenc que la universitat, si és pública, doncs també ha de ser gratuïta. Vull dir, ha de ser gratuïta. Vull dir, no ha d'haver taxes per la gent que pugui estudiar. I fins i tot ha d'haver-hi beques doncs per poder que la seva estada d'estudis o la seva trajectòria d'estudis facilitar-li, no? Vull dir, ha d'haver beques, les beques han de ser per això, per facilitar l'ampliació d'aquell currículum acadèmic que li estan vestint. Per això que, més que res, com ja veig que també és un esquema, i això, no estic aquí fent una confrontació, tampoc, veig que és un esquema, doncs igual està el que jo exposo una miqueta, doncs ja està contemplat, no? Però clar, aquí jo l'esquema ho trobo a faltar, no? I bé, serien aquests tres punts els que, fent una lectura transversal i molt ràpida mentre vosaltres parlàveu, el que hi és tret, no? Moltes gràcies. Hola. Aviam,
Naturalment, amb un document tan sintètic, doncs, es pot... de vegades hi ha coses que no queden prou explicades. No? Per això deia que tenim el document de 3 pàgines, tenim el document de 20 i tenim el document de 300. No? Per tant, hauríem d'anar a les fonts per veure, però en tot cas sí que alguna cosa sí que podem concretar. Perquè el document, això no ho havia dit a la meva presentació, el fet de que firmessin tanta gent no és a base d'ambigüitats. El document és molt clar pel model d'ordenació de Catalunya. I per exemple, amb el tema de les matrícules apunta per matrícula gratuïta, clarament. O sigui, doncs, el primer paràgraf de l'última pàgina diu que analitzem la visió global de la ciutadania de l'estudiantat des de l'accés fins a la titulació. Ja s'ha dit que l'aposta per un accés equitatiu i igualitari ens fa optar per la gratuïtat de les matrícules i per beques complementàries. Aquí no hi ha res de veure. Per tant, home, val la pena posar un valor. O sigui, la reclamació de gratuïtat de matrícules i beques complementàries la fa tota aquesta gent. Per tant, hi ha unanimitat al país des de Foment fins als sindicats i des de tots els partits polítics. Tothom està d'acord en que qualsevol sistema que no sigui matrícula gratuïta i beques complementàries genera desigualtat i falseja la igualtat d'oportunitats. Sí. Per tant, és un document esquemàtic, però no pas en viu. I amb aquest tema especialment, doncs la rotunditat és clara. També en l'apartat 1 doncs, s'aposta per la catalanitat. Naturalment no es baixa el detall de com es pot conjuminar l'ús del català amb l'anglès i tot això, però queda clar que volem una universitat catalana i per tant que la defensa de la catalanitat és una de les característiques que ha de tenir i que la voluntat d'internacionalització no ha de ser en detriment d'aquesta catalanitat. Per tant, també absolutament clar. I en quant al tema de les que plantejaves de les humanitats, també és una cosa que queda aquí dita, ara hauria de buscar exactament a quin lloc, en què el mercat laboral l'hem de tenir en compte, però no ha de ser la guia única ni tan sols la prioritària a l'hora de decidir els mapes de docència. Per tant, aquest raonament que a vegades es fa de que la universitat, doncs, de que els estudiants quan acaben no troben feina, aviam, la universitat no és un instrument al servei del mercat laboral. La universitat ha d'estar al servei de formar ciutadans, savis, crítics, transversals, universalistes, interdisciplinaris. Naturalment, no podem ignorar el mercat laboral que ens envolta i per tant no podem anar en contra o al revés que el mercat laboral. Però defugim la idea de que la demanda laboral és la guia que ha de determinar la nostra oferta docent. I per tant, el fet de que hi hagi una baixa demanda laboral d'humanitats no vol dir que la universitat rebaixi la seva oferta o el seu tractament de les humanitats fins al nivell que està el mercat laboral, sinó que nosaltres pensem que una societat desenvolupada i una societat que aspiri doncs, a una certa qualitat democràtica necessita unes bones àrees d'humanitats, etc. Per tant, també queda clar que el mercat laboral no és la guia ni única ni prioritària a l'hora de determinar els nostres mapes de docència. Bé, ara si em permeteu, com haureu pogut observar, ha vingut el nostre company Nil, que ha tingut alguns problemes tècnics amb el cotxe. Estem molt contents que estigui aquí, Sai Estalvi, així que quan vulgui podré començar la seva intervenció. Bueno, merci disculpar-me. El cotxe ha sigut un desastre avui. Bueno, seré breu, eh? Jo, bueno, com que em sé ben bé de què s'ha anat xerrant, però bueno, sí que tocaré alguns temes que crec que són importants. Bueno, primer partir de la premissa de que bueno, el moment polític que vivim, doncs nosaltres considerem que és clau i que ens permet
diguéssim, poder debatre-ho tot i poder replantejar els pilars bàsics de, del que seran la futura societat, la futura República Catalana. I evidentment, un d'aquests pilars bàsics és l'educació i és la universitat. Per això nosaltres també doncs, posem molt d'èmfasi en el que serà el procés constituent i en com caldrà abordar-lo i l'important que és la batalla d'idees en el procés constituent per poder construir una nova societat. I aquí diguéssim que des de l'esquerra doncs, hi juguem molt i és bastant important que siguem capaces de tenir idees clares i una proposta clara de l'alternativa que volem construir. Llavors, amb tot això, bueno, comentar ràpidament el tema de la política de preus i de taxes, que és una cosa que està bastant a l'ordre del dia i que està bastant d'actualitat. Nosaltres bueno, portem tot aquest curs doncs, batallant bastant perquè s'acompleixi bueno, la moció del Parlament i s'abaixin les taxes. Al nostre parer doncs, és evident que el que paguem és desmesurat per estudiar avui en dia i bé, pel que apostem és perquè el sistema universitari públic sigui gratuït, però no només el sistema universitari, sinó que sigui tota l'educació gratuïta, en la línia del que també proposàvem a la ILP Educació, que el que venia a dir és que de bressol a la universitat tota l'educació ha de ser gratuïta, perquè d'aquesta manera eliminem el biaix econòmic o aquest filtre econòmic que hi ha a les diferents etapes educatives i que en el cas de la universitat doncs, dificulta que la gent de classes populars o amb dificultats econòmiques doncs pugui accedir-hi. És cert que amb la gratuïtat no ho solucionem tot, però sí que és una primera premissa bàsica per fer que la universitat sigui més accessible per tothom. I dic que no se soluciona tot perquè al final doncs, hi ha altres factors culturals, socials, que també determinen no? que si una persona anirà a estudiar o no a la universitat no és només el tema de la butxaca, que és molt important, però n'hi ha altres. Llavors, és cert que amb la gratuïtat no acabaríem i no faríem que a la universitat hi pogués accedir tothom, però sí que és una primera passa important que després s'haurien de treballar moltes altres coses, com bueno, diguéssim, factors més culturals o socials, doncs, que la gent de classe baixa i amb poc poder adquisitiu directament ni s'ho planteja. És una cosa que no s'ha ni en els seus esquemes mentals, el fet d'anar a la universitat avui en dia. Aleshores, un altre tema que crec que també és interessant tocar és el tema de la representació i de la participació estudiantil en la construcció o en el dia a dia de les universitats. Crec que aquí tenim una feina pendent i és bastant important perquè realment els estudiants participem poc de la vida universitària o de les eleccions que es fan, del dia a dia, de la gestió dels centres universitaris. I aquí ens hem de posar a pensar bé com ho fem perquè els estudiants puguem participar més i puguem dir la nostra. Per mi, si nosaltres l'any passat vam estar organitzant referèndums arreu de les universitats del país i vam aconseguir una fita històrica, que és que hi hagués un percentatge de participació elevadíssim en comparació amb la resta de processos electorals que es fan normalment a les universitats pel que fa al sector d'estudiants. I llavors, bueno, creiem que donar la veu als estudiants és clau en tot allò que els impliqui directament i també, bueno, doncs, hi ha coses com que les eleccions de la rector als estudiants, bueno, el pes que tinguem és ínfim i que realment, podríem debatre-ho, jo crec que és un debat interessant, que jo puc estar d'acord amb que la gent que treballa, com és el PAS i el PDI de la universitat, tingui un pes major que els estudiants a l'hora d'escollir el seu rector. Bueno, podríem discutir-ho, però podria estar d'acord i ho puc entendre perquè al final els estudiants estem 4 anys a la universitat i marxem. Però el que sí que no veig bé de cap manera és que hi ha una elit universitària que són els catedràtics i demés que tenen un pes gegant per sobre dels seus companys tant de PAS com de PDI que, bueno, que al final són qui acaba declinant la balança i bueno, jo, per mi al meu entendre és una... Bueno, un deure també que tenim pendent democratitzar més les decisions i les eleccions que es fan a la universitat.
Aleshores, pel que fa al tema de representació estudiantil, també, també seré una mica polèmic, però bueno, crec que a nivell local les coses funcionen bé, a nivell de juntes de facultat i de coses de la representació estudiantil més a nivell local funciona bé, però que com més amunt anem pujant, també més dèficits democràtics anem veient. Bueno, només cal veure, per exemple, el CEUCAT, que és interessant d'analitzar quan sorgeix el CEUCAT i per què. El CEUCAT sorgeix després de les mobilitzacions de Bolonya i bueno, sorgeix perquè hi ha una necessitat d'interlocutar amb els estudiants i de que existeixi algun òrgan legítim, no?, per fer aquesta interlocució. Com a idea és bona, eh? Jo, a mi em sembla bé, crec que ha d'existir un òrgan com aquest. El problema és la manera en què es fa, que és agafar, bueno, una miqueta en un moment en què hi ha els sindicats i les organitzacions d'estudiants estan molt fortes, doncs es truca una determinada gent i es comença a construir el CEUCAT. A part que bueno, per exemple, quins estudiants poden accedir als consells socials de les universitats? És molt complicat i ha de passar el filtre del Consell de Govern, que el Consell de Govern, que amb els estudiants n'hi ha 4 o 5, ara no me'n recordo, ha de validar que l'estudiant que entra al Consell Social. I què ha passat en alguns casos? Doncs que estudiants amb 5 vots, i no ho exagero, en el cas d'un gestudi, que és a la Universitat Autònoma, fins a 2 dies el representant dels estudiants al Consell Social era un tio que tenia 5 vots, però bueno, que tenia, diguéssim, la complaença de l'equip de govern i de la majoria del Consell de Govern, i passava per davant de nosaltres, que en teníem molts més, i teníem la majoria absoluta a la universitat. I clar, això no deixa de ser una miqueta escandalós que bueno, que el representant dels estudiants tingui 5 vots i sigui el que sigui el Consell Social. A part que, per exemple, ara ja aquesta batalla l'hem guanyat perquè amb el nou equip de govern de l'Autònoma, per exemple, ens hi portem bé i llavors com que hem guanyat les eleccions, doncs ens han votat i estem al Consell Social, però el Consell Social, el president del Consell Social té la capacitat de nomenar, ha dit, una persona i escollir nomenar aquesta persona que té 5 vots i que, o casualitat, és el que porta ja molts anys en el Consell Social. Vull dir que dins de les institucions universitàries i pel que fa a la representació estudiantil, com més amunt pugem, doncs hi ha un dèficit democràtic important i, bueno, algo que és important, jo penso, de revisar i de democratitzar-ho tot al màxim, de fer que el qui s'escolleix el CEUCAT sigui, o sigui, els representants dels estudiants a nivell nacional del CEUCAT siguin escollits per tothom en unes eleccions fetes alhora a totes les universitats. Aleshores, deixant a banda una mica de les crítiques i ja posant-nos més en propositiu i pel que deia abans de la batalla d'idees, que és necessària i que cal estar a l'alçada i demostrar maduresa política per poder-la afrontar, nosaltres és un tema que estem treballant com a sindicat i que, bueno, és difícil i és complicat perquè al final doncs, no, segurament no tenim els coneixements que puguin tenir Josep o l'Elisenda en temes universitaris, que segurament em donen mil voltes, però bueno, no deixem d'intentar-ho i de posar-hi bona fe, i sí que bueno, tenim, potser dibuixaré breument la nostra proposta de mínims de la Universitat de la República Catalana. Primer començaré a parlar del model pedagògic. L'altre, bueno, jo aquí l'altre dia escoltava a la Marina Garcés, una filòsofa que també és professora d'universitat, i que parlava de l'eròtica d'aprendre. Que crec que això és bastant important, que és aconseguir que la gent tingui ganes d'aprendre i que sigui algo atractiu pels estudiants anar a una classe i aprendre. Crec que això és bàsic, i és bàsic en tot el model educatiu i no només a la universitat. I aquí tots hi hem de posar de la nostra part, i els primers de tots els estudiants, que també, perquè no dir-ho i parlar clar, doncs també som una miqueta vagos a vegades i posem poc de la nostra part en aquest sentit, però bueno, crec que és important parlar del model pedagògic i de veure com volem que sigui el model pedagògic de la universitat. Tema de preus, ja ho he dit abans, nosaltres apostem per la gratuïtat absoluta de bressol a la universitat, apostem també per un sistema 100% públic i per la desaparició dels centres privats concertats d'ensenyament, una miqueta similar al model que tenen alguns països nòrdics, que és una xarxa 100% pública i on, bueno, els centres d'educació privats doncs no existeixen i no entren
en els parcs mentals d'aquell país. Bueno, també ho he dit, cal replantejar el model de governança i fer-lo més democràtic. Sempre crec que és important mantenir el principi d'autonomia de les universitats, que és algo bastant important, però que s'ha de saber combinar doncs, amb la democràcia més radical o que es pugui fer al màxim. I bueno, bàsicament això seria el principal. I per nosaltres també, com a última cosa, que la universitat ha de tenir una funció social, ha d'estar al servei de la societat, al servei del poble, i ha de respondre per aquests interessos socials i aquests interessos de la gent. I que això potser en els últims anys no està sent tan així, perquè probablement les universitats últimament funcionen més amb una lògica més empresarial, i allò que no és eficient, allò que no dona rendiment, no té cabuda a la universitat i se'n va fora, i per tant potser aquesta lògica l'hauríem de començar a apartar i començar a veure realment què és el que ens demana la societat, i per tant doncs, que segons el que demani la societat que les universitats doncs, treballin en aquesta direcció. I bàsicament això no em vull allargar més perquè també és tard. I estava comentant a l'Elisenda que no és estrany que la intervenció del Nil coincideixi sencerament amb aquest plantejament, perquè el Nil és un dels firmants del document, i per tant doncs, no us estranyi doncs, que les discrepàncies siguin mínimes. Volia fer un parell d'observacions i una pregunta, o tres observacions. La primera és que penso que la universitat hauria de tenir algunes funcions, dos de les quals serien fomentar l'esperit crític i el sentit de la responsabilitat en tots els àmbits disciplinars, absolutament en tots. Això vol dir, per exemple, que des de qualsevol àmbit, un quan actua gràcies a allò que li ha proporcionat la universitat, el coneixement, la destresa, etc., ho ha de fer pensant en l'impacte que té en la seva activitat sobre els éssers humans, els seus conciutadans, etc. No? I per tant, reflexionant mínimament sobre quin és el servei útil que es fa a altres persones, perquè totes les disciplines en algun grau tenen aquest impacte i aquest servei. Part d'aquest esperit crític que crec que totes les disciplines han de fomentar, crec que la universitat també hauria de tenir la funció estratègica de fomentar la creativitat. No sé si és molt abusat dir en tots els àmbits disciplinars, però també m'atreveixo a dir que tots, intentar fomentar la capacitat d'emprenedoria o la capacitat de, mitjançant sistemes de cooperació o del tipus que sigui, generar activitat de valor afegit un pel seu propi compte. Aquí a Tarragona tenim la indústria química, genera entre directes i indirectes uns 35.000 llocs de treball, té un impacte molt important, i som sabedors de que i a més són uns llocs de treball de molta més qualitat que els que proporciona el sector del turisme. Som conscients que si aquesta indústria marxa o desapareix per la falta de polítiques infraestructurals, industrials, energètiques, etc., genera un cop social i econòmic molt fort. No? Però això és la gran indústria i està molt bé, i ja busquem estratègies, però hi ha una petita indústria molt més difusa d'empreses de 2, 3, 4, 5, 10 persones que poden fomentar mitjançant la innovació, mitjançant l'enginyeria, mitjançant la reflexió, tant en l'àmbit cultural com en l'àmbit del disseny, com en l'àmbit de molts altres tipus, comercial, etc. Aquí tenim una capacitat de creixement molt gran, i la universitat seria un actor estratègic en aquesta evolució amb les administracions i amb la societat. No? Per tant, aquest seria un camí de reflexió de la funció estratègica de la universitat. I una tercera observació seria la qualitat. No? La qualitat que abans comentava l'Elisenda, que és difícil compaginar aquesta qualitat o diguem-ho d'una altra manera. Seria més fàcil optimitzar o maximitzar la qualitat que proveeix la universitat si els professors i els investigadors no depenguessin moltes vegades de la seva pròpia sentit vocacional i sentit del sacrifici, i no es tinguessin unes condicions de precarietat claríssimes a la universitat.
molts alumnes no ho saben, però quan tenen un professor i tenen després un altre professor, es pensen que són tots iguals. No, les condicions laborals dels uns i dels altres estan a les antípodes, vull dir, no tenen absolutament res a veure. I això jo crec que és un problema molt gran, crec que és un llast per la qualitat del servei. I finalment la pregunta, anem cap a un procés constituent? Jo crec que segur, és una qüestió de debatre sobre quants mesos, o sí, bàsicament quants mesos o quants anys trigarem, però hi anem de camp. I penso que és una qüestió de mesos o d'un any i poc. Aleshores, en aquest procés constituent, i des del punt de vista de quina universitat volem, d'aquestes propostes que hi ha aquí, o de les que no hi són però les penseu, quines creiem que els hi hem de demanar als nostres representants perquè s'incloguin en la Constitució de la República? He pagat una xapa, no? No, però sí que volia fer un parell de comentaris més per complementar la teva intervenció que no pas per debatre o presentar alternatives. Quan parlem d'emprenedoria hauríem de ser curosos amb l'ús d'aquesta paraula, perquè hi ha una perversió del llenguatge que associa l'emprenedoria a la creació d'empreses. I l'emprenedoria vol dir que és una persona emprenedora. I la persona emprenedora no té per ser fer necessàriament empreses, sinó que pot fer moltes altres iniciatives que no siguin estrictament comercials. Per tant, no sé com es podria arreglar perquè la paraula sembla que ha quedat enginyada i per tant no podem desfer-ho, però amb la mesura que puguem tinguem segurament present que quan diem que volem un estudiantat creatiu i emprenedor és amb la capacitat de fer coses diverses, no? I encara que no tinguin, no sigui estrictament crear una empresa comercial. Una de les coses que en el document es comenta és precisament també un complementari que tu has dit. Si volem una societat basada en el coneixement i si volem una república catalana que sigui diferent a l'actual, hem de canviar el model productiu. Un model productiu que tu has retratat molt bé, és per una banda grans empreses i per l'altra banda petites empreses, però desgraciadament ni unes ni altres sovint utilitzen la innovació i la recerca a fons. De vegades les grans empreses simplement perquè basen els seus beneficis en altres tècniques que no són la innovació, o bé perquè la innovació i la recerca la fan en altres llocs que no són les fàbriques que tenim aquí. No sempre és així, però jo què sé, doncs, Aigües de Barcelona no fa recerca perquè tota la fa Suez. I per tant, doncs, simplement importa la tecnologia, o en el sector de telecomunicacions, pràcticament nosaltres no portem innovació, sinó que fem aplicacions de tecnologies que venen d'altres llocs. Per tant, la gran empresa hauria de ser tractora amb la innovació i amb l'aplicació dels resultats de la recerca i no més. I les petites empreses, si no hi ha una política administrativa de facilitar-los sistemes d'interacció amb la universitat o formes d'agrupament, doncs per si mateixes no tenen capacitat per aplicar aquesta innovació. Per tant, la conclusió és que la universitat s'ha d'involucrar en canviar el model productiu, perquè mentre no es canviï aquest model productiu, la interacció universitat-empresa serà sempre deficitària. Per tant, reclamem un canvi del model productiu, però aquest canvi el reclamem a l'administració, el reclamem a les empreses, essencialment. L'administració també ha de canviar. Sí, però reclamem que hi hagi aquest canvi i també reclamem tots que els universitaris siguem proactius en facilitar-lo i en promoure. Respecte, no sé si la gent volia comentar alguna cosa, respecte a la finalitat d'aquest document no és contestar la teva pregunta. Hi ha altres iniciatives que van en aquesta direcció i per tant en podríem parlar. Hi ha altres iniciatives, en alguna altra manera hem parlat, el projecte Reinicia o el projecte de Catalunya Futur, que estan directament enfocats cap a quins continguts ha de tenir aquesta institució. Esperem
esperem que les persones que treballin estiguin en aquesta direcció prenguin com material de referència doncs, documents com aquest i per tant s'inspiren aquests a l'hora de fer aquestes aportacions, però no és la nostra feina fer-les directes. Sí, jo volia fer un comentari d'aquesta reflexió que has fet sobre el foment de l'esperit crític i el sentit de la responsabilitat i l'impacte sobre la ciutadania i sobre, bueno, sobre la societat, no? Bueno, ara comencen a haver-hi experiències que s'estan desenvolupant. Per exemple, hi ha el concepte d'aprenentatge servei que està una mica importat a universitats de fora, que en anglès era Learning Service. Llavors, a la Universitat de Barcelona s'està començant a treballar, hi ha grups de treball d'aprenentatge servei. El més potent de tots, un dels més potents de tots, està a la Facultat de Dret, és un projecte que es diu Dret al Dret, i el que consisteix és que els estudiants, juntament amb professors, participen en projectes socials, per exemple, doncs, prestar servei jurídic a una entitat, a una persona que no té recursos doncs, per tenir aquest servei jurídic. Llavors els estudiants aprenen fent un servei. Llavors això de l'aprenentatge servei a les universitats de fora està imbricat dintre dels plans d'estudis i poden tenir crèdits per fer aquest tipus d'activitat. No? Ara amb aquesta universitat del Canadà, amb la que hi he estat no fa massa, en British Columbia, però en el campus d'O'Canagan, que no és a Vancouver, sinó que està més perdut en una zona que hi ha vinyes i fan vi al Canadà també, doncs que hi ha un tema important allà és tot el tema dels nadius, que ja es diuen First Nations al Canadà, i un dels objectius de la universitat que està assentada en territori indi és la col·laboració amb les comunitats de First Nations, no? Comunitats de nadius americans. Bueno, ja tenen un concepte que en la facultat de management, o sigui, la facultat d'empresa, de business, no tenia economia, aquella facultat, doncs està apostant moltíssim per el que diuen ells experiential learning, que és l'aprenentatge per l'experiència. Per exemple, participen, hi havia una comunitat, una petita ciutat, que tenia un problema amb l'aigua, llavors estudiants d'empresa, però també d'altres disciplines, perquè també són importants les humanitats per a l'hora d'abordar un problema, doncs van estar uns mesos treballant amb la comunitat, amb tots els sectors implicats, l'Ajuntament i tots els sectors implicats amb aquell problema de l'aigua que tenien en aquell poble, per plantejar solucions a aquest problema. Tot això forma part d'aquesta funció social de la universitat i a més té les dues, o sigui, a més és una manera d'aprendre per l'experiència, d'aprendre prestant servei que també beneficia el propi estudiant. O sigui que amb això estem molt lluny d'altres sistemes universitaris, però s'estan començant a fer experiències molt interessants. Llavors, amb el tema de fomentar la creativitat i la capacitat emprenedora, aquesta fomentar la creativitat i capacitat emprenedora també és general, hi ha de ser interdisciplinària i transversal. Per exemple, una cosa que hem fet a la facultat és que vam crear un espai de coworking, no? Que ara estan de moda, llavors tenim una zona bastant gran, que és un espai de cotreball per als projectes emprenedors. Qualsevol estudiant o qualsevol graduat que hagi acabat durant 2 anys, s'hi presenta un projecte, una idea, per desenvolupar una empresa o una iniciativa, doncs té dret a estar en aquest espai gratuïtament per treballar i a participar de les activitats que es fan en aquest espai, que venen emprenedors a explicar les seves experiències, etc. Però, i se'ls fa una mica de tutoria. Però, a banda, hem lligat, ja fa 3 anys, ja és el tercer any, que en el projecte aquest de coworking, la Facultat de Belles Arts de la UB hi ha una assignatura que es diu aprenentatge interdisciplinar o projectes interdisciplinars, i aquesta assignatura fa un projecte cada any, tots els estudiants d'aquesta assignatura, en l'espai de cotreball. Llavors, el primer any era la seva manera que veien l'economia, no? I van fer obres d'art, que algunes eren efímeres, altres s'han quedat allà a l'espai, una era un cap del Marx, una altra era com veien ells, tot tipus de coses. Aquest any el treball que feien era sobre el canvi climàtic, és a dir, estudiants de Belles Arts que reflexionen sobre el canvi climàtic a través de
les peces d'art, que algunes doncs, són permanents i altres són efímeres. I, a més, el projecte l'han de presentar els emprenedors, o sigui, es crea com una mica de col·laboració entre diferents disciplines, entre els estudiants d'ADE, no?, d'Administració i Direcció d'Empreses, que són aquella cosa més, en principi, menys artística que et puguis imaginar, amb els estudiants de Belles Arts. I quan també lligant-ho amb aquest tema de les humanitats, no?, la intervenció que ha fet, bueno, dius bueno, que no es tracta de centrar-nos en el món del treball i llavors en la demanda del mercat, llavors només dedicar-nos a fer allò que vol el mercat. No, és que el que hem de fer és demostrar-li al mercat de treball, demostrar-li a les organitzacions, a les empreses, a les institucions, a les administracions públiques, que un graduat ben format en humanitats té unes capacitats que es poden aplicar a molts llocs. Aquesta història de que aquí tenim el graus tan especialitzats és una cosa molt d'aquí. Als Estats Units, a les universitats de l'elit, estudien liberal arts, que vol dir que un estudiant de grau tant pot fer literatura francesa com una assignatura de biologia, s'especialitza una mica, sí, en el major, no? Però fa una mica de tot. I a les empreses, les institucions, les organitzacions, el món del treball, no agafa exclusivament un estudiant perquè hagi fet business, perquè hagi fet empresa. Pot ser tan valuós un estudiant que ha fet humanitats per aquesta capacitat de creativitat i per aquesta, bueno, per aquesta manera i aquest esperit crític de reflexionar que tenen. Per tant, jo crec que és a l'inrevés, és a dir, que quan jo deia que hem de potenciar els serveis de carreres professionals i ajudar la inserció laboral i les oficines de pràctiques i fer-ho ben fet, vol dir també educar, no fer el que l'empresa vol, sinó també educar l'empresa, ensenyar-los les potencialitats que té tot estudiant universitari vingui del grau que vingui. No? Perquè, bueno, ell és d'enginyers industrials i els enginyers tenen unes capacitats molt valorades pel mercat, però en altres tenen una sèrie de... A vegades tenen mancances que la complementarietat amb altres professionals en equips de treball doncs els fa millors, no?, aquests equips de treball. Llavors, bueno, sí, he comentat una mica això. I després una cosa que li volia dir al Nil, quan ha dit que el pes dels estudiants doncs, no és prou important, a veure, jo vaig ser degana fa 8 anys perquè em van votar majoritàriament els estudiants de la Junta de Facultat. Em van votar 11 de 14 i això va desequilibrar amb un 30%. Un 30% a la força que té la representació estudiantil si s'utilitza és molt gran. Jo no vaig ser la més votada entre el professorat. Sí que vam guanyar les eleccions, vam fer una candidatura col·lectiva i vam guanyar les eleccions a l'altre PDI, que és un poti-poti que només té un 9%, en el qual hi ha des de joves lectors, postdocs, els associats, bueno, una mica tota la gent de menys de 45 anys de la universitat, perquè amb la precarietat d'aquests darrers anys estan tots en aquella bossa esperant poder optar a places permanents. No? Allà sí que vam guanyar, la candidatura va guanyar clarament i tenim un sistema majoritari corregit a la UB, o sigui, es vota el 75% de la llista, sí que vam treure 3 de 4, però a la categoria professorat permanent la nostra candidatura no va guanyar, per tant el que va decantar la meva... Després al cap de 4 anys no, ja no hi va haver cap candidatura alternativa i ja vaig ser reelegida sense problemes, no? Però a la primera hi havia 3 candidatures i en segona volta vam quedar dues i vaig guanyar per 2 vots i qui em va fer de gana van ser els estudiants, que va coincidir que en aquell moment doncs, eren majoritàriament independentistes, la FANEC, una associació que es deia Estudiants en Acció, hi havia un del CPC, em sembla també. Per tant, el test, si se sap utilitzar, amb un 30% és molt important. El que passa que també el que ha passat una mica, i deixa'm fer-te aquí una mica de crítica, és que hi ha hagut una part del moviment que no ha apostat per la democràcia representativa, ha apostat per un altre tipus de representació. I llavors, el no apostar per la democràcia representativa doncs no s'ha aprofitat
no s'ha aprofitat al màxim. Llavors, això que em dius de l'autònoma m'estranya, però jo m'imagino que l'autònoma, el que acaben fent, perquè el sistema a vegades és així, i acaba fent una mica de trampes, però a la UB no, a la UB l'estudiant que va al Consell Social l'escollien els propis estudiants i és en funció de les majories que han obtingut el claustre, la majoria que hi ha al Consell de l'Alumnat, pacta la representació de les diferents comissions, Consell de Govern i Consell Social. Llavors, sí, efectivament, això que deies del seu cal, s'inventen una història per tenir uns estudiants controlats, però és molt mal fet per part de la institució que ho va fer, que va ser la Generalitat, però perquè aquells estudiants que hi havia allà, dius, però qui els ha votat? Perquè, no sé, sortien, jo recordo que em vaig conèixer de la Politécnica, no eren de cap associació, no se sabia què feien allà i tenien allò en propietat, no? I s'afigurava que era la veu de l'estudiant universitari. I a més és una cosa molt espanyola, perquè això del SAUCAT és la implantació del Consejo Escolar, no, el Consejo d'un Consell Estatal que deia que n'hi havia d'haver d'autonòmics. Per tant, de projecte propi de les universitats catalanes, zero. Però clar, potser també és responsabilitat d'una part del moviment estudiantil que va apostar només per les assemblees, deixant de lluitar perquè el que són les eleccions després es respecti i es traslladi a tots els òrgans de govern. Perquè, com tu dius, les juntes de facultat sí que funcionen bé, però t'hi presentes amb candidatures i amb eleccions de democràcia representativa. Llavors, tota la cadena de democràcia representativa, si s'utilitza bé, els estudiants tenen molta força. I a més aquesta força de representació dels estudiants, que a vegades es critica, no? Des de molts sectors, no? Els consells socials i tot el... No hem parlat de governança, està molt bé, hem utilitzat aquesta paraula en tota la taula rodona, totes aquestes discussions de canvi de governança, no? Aquests models de governança que es voldrien copiar, la anglosaxona, no? Com aquest del Canadà, per exemple, en aquesta universitat del Canadà, els dos degans que hi havia en el comitè de l'acreditació, que estaven acreditant la facultat, una de les crítiques que van forçar i la van posar en l'informe era que no participaven prou els estudiants en els debats, que hi havia com un consell de la facultat i hi havia uns estudiants, però que després l'aquella facultat, per decidir el seu pla estratègic de futur i tot això, organitzava retirades de cap de setmana, i que com podia ser que els estudiants no fossin convidats a aquestes retreats, no? de cap de setmana. Per tant, la veu de l'estudiant, fins i tot en aquests models de governança en què els degans són fitxats, no, no són electes, sinó que els fitxen i hi ha com un... es fa una oferta pública i es presenta per ser, i escullen el millor degà que es presenta com una oferta competitiva de feina. Doncs fins i tot en aquests models la importància de la representació dels estudiants és gran, perquè si no tens l'estudiant allà no saps realment què és el que està funcionant malament a l'aula, què és el que no agrada de la docència que s'està impartint. Llavors jo no crec que, que un 30% de representació a tots els òrgans de govern, a tots, claustre, juntes de facultat, els consells d'estudis a la Universitat de Barcelona, és el 50% de representació dels estudiants, que és l'òrgan de cada ensenyament. Ben utilitzat, realment es poden fer moltes coses i contribuir a la presa de decisions. Estadísticament, el 30% dels estudiants sempre decideix. O sigui, el professorat, quan hi ha diversos candidats, s'acostuma a dividir, no diria parts iguals, però bastant disperts, i per tant el 30% dels estudiants són els que acaben decidint per què vinc sempre. Sí, sí, responent de manera d'allò. Et posaré un exemple contrari, un exemple que és no les últimes eleccions electorals de l'autònoma, sinó les anteriors. Es presenten diverses candidatures i hi ha segona volta. S'enfronten en segona volta la candidatura del Ferran Sancho amb una candidatura alternativa que es deia... el candidat era el Pere Solà. En aquell cas,
el 80% dels estudiants voten la candidatura de Pere Solà, amb vots totals guanya la candidatura de Pere Solà, però qui s'acaba imposant és el Ferran Sancho com a rector. Per què? Perquè aquesta, el sector A, crec que es diu, no? Els permanents. Sí. El 51% de professorat funcionari. Aquest, doncs, és qui acaba marcant la cara de balança. Si vols, sí. Per rebre el més cal, però en aquest cas incidien circumstàncies molt particulars. Exactament, sí. Molt particulars. Ja heu dit que crec que en els òrgans més locals i més propers com la Junta de Favor de Triar Més les coses funcionen bé i així ho he remarcat, però també remarcar que com més es va pujant en aquesta escala, doncs més dèficits democràtics hi ha i o sigui, per mi doncs, que en algunes qüestions que la democràcia a les universitats és una miqueta medieval, perquè funcionem de forma amb certs estaments molt clars, amb uns senyors feudals, doncs diria que manen molt i que tenen molt de poder. I bueno, i aquí ja ho he dit, tenim tots deures, som dels primers i som els que també estem treballant per incentivar la participació dels estudiants. De fet, aquest any ens hem dedicat a aixecar els rectors perquè ens obrin uns espais de debat que ens ha costat dir-li ajuda, també que ens els vol obrir per parlar. O sigui, en clau constituent sobre el model que volem de la universitat, eh? O sigui, i això també ens ha costat i en algunes universitats i també ens està costant on ho hem fet que els estudiants participin, o sigui que aquí hi ha moltes coses a millorar. Llavors, sí que agafant el que comentava ell, jo crec que hi ha una cosa important que no sé si l'ho he dit abans, que és com els professors renoven el seu títol o no sé com se li diu, bueno, que el que és més els valora quan es renova el jove són els articles publicats en revistes científiques i que la docència hi té un pes ínfim. Per tant, clar, els docents bueno, releguen a un segon pla, no tots, evidentment, o sigui, hi ha gent que dedica molt i moltes hores a preparar les classes i que són hores extres no pagades per ningú ni reconegudes per ningú i és una feina no reconeguda i invisibilitzada i que hi ha gent que s'hi dedica molt a la docència i això és d'agrair sincerament, però que crec que una de les coses claus a canviar de cara al futur és aquesta manera de valorar la feina dels docents. La investigació i la recerca és importantíssima, sens dubte, però també donem-li més pes a la docència perquè si no la veiem a un segon pla. I per últim, com a potser titular de què és el que hauríem d'aparèixer a la Constitució pel que fa al model de la universitat, tindria moltes discussions i avui ja les hem començat a veure, però potser sí, una de les coses en les quals es podria posar d'acord tothom és en blindar en certa manera el finançament que han de tenir les universitats. No sé si de forma constitucional, potser això és passar-se, però bueno, d'alguna manera assegurar-ho més, perquè sens dubte un dels grans problemes actuals de la universitat és el seu infrafinançament i jo crec que aquest doncs, sí que és una de les coses bàsiques i en les quals tothom s'hi vol posar d'acord i un bon punt de partida per començar després a tenir els debats en profunditat, perquè ningú podrà dir allò de bueno, és que això no ho podem fer, perquè no tenim diners. En resposta al que deies, vull dir, la meva experiència és, o sigui, sí que tens certa, com a estudiants, sí que tens certa quota de poder i de poder influir en certes decisions, però la realitat és que el sistema està fet per que al final no et surti a compte participar-hi, perquè com a molt pots obtenir reinformació per saber què està passant, perquè si no estàs al claustre o a les juntes, moltes coses no te n'enteres del que està fent a la universitat, però realment influència o capacitat de poder incidir en el que està passant, la meva experiència és poca. Nosaltres fèiem mocions al claustre, estudiava la Pompeu, i les mocions més polèmiques les deixàvem per la tarda del claustre, quan molta gent ja havia marxat, no hi havia quòrum, per tant ja no es decidia res. O, per exemple, una moció molt famosa que va ser que la família real fos persona non grata a la universitat i no poguessin entrar, després apareix un òrgan superior que te la tomba. Per tant, clar, el sistema està fet que fins a quin punt té sentit participar si realment no pots decidir res. És a dir, que si tu tens, bueno, potser depèn, també podem parlar, potser el rector que hi ha ara, la Pompeu, és més... Tenia un rector en aquell moment. Ja, el que era, ja vam patir, però vull dir, clar, també ja no és el sistema, és la bona voluntat que tingui el rector i això ja és política i té molta discrecionalitat, per tant, aquí hi ha un què, i llavors el que diu per la meva experiència va ser que realment la Revolució Francesa a les universitats encara no ha arribat i aquí encara ja n'està menys, i és així,
i hi ha una gent, un col·lectiu en número petit que té molt de poder i un col·lectiu molt gros que no té poder. I llavors aquí la qüestió és, podem parlar, com ha dit el Nil, doncs de si ha de ser completament igual o no, o que sigui, però està clar que tal com està ara poc funciona i la prova és que la gent no participa. I ara ja per acabar l'última intervenció. Bueno, jo felicitar-vos per haver llegit en el diagonal el document aquest que heu fet. Ara, me sobta molt els signants, no?, de la llista. Me sobta molt i me sap greu que després, quan arriba l'hora de la veritat, molts d'ells dissimulen molt. Perquè no reconeixen que és realment és preciós això, si es pogués fer. Però clar, em sobte que el PP, Ciutadans, el PSC, el PSC, el CUP, tothom estigui d'acord amb una cosa que en principi és bona i després que no es pugui realitzar. I després ja podrem presentar-nos només per això, per haver aconseguit que ho sigui. Ara el problema serà que després ho executi. I l'altra cosa, m'agrada molt la paraula aquesta d'emprenedoria, que és una paraula que s'ha prostituït molt. I estic totalment d'acord amb això, que és una cosa erradicada totalment de l'emprenedoria. O lo d'excel·lència. Bueno, l'excel·lència. I aquesta altra cosa, a nivell de poder abans interromput i d'administració també. Jo, per exemple, a nivell de la recerca, hi ha la recerca d'excel·lència, i jo el que dic clar és dir recerca de proximitat, que és a les petites empreses que estan fent, que és el que hem de dir. Però clar, el gran problema que n'hi ha és que si l'administració no canvia és que té la mateixa burocràcia un projecte de 3-4 mil euros que puguis fer amb una petita, un petit celler, una petita empresa d'equip, que el que fa és sol química en aquesta roba. I després, a vegades has presentat projectes i t'arriba no, aquest no, perquè és molt pocs diners. Per què? Perquè l'administració diu, tinc un projecte de 200.000 euros, tinc una feina a fer. Tinc 10 projectes de 2.000 euros i he de fer 25. Però, clar, si no es canvia l'administració... No només això, sinó que la valoració de la transferència moltes vegades la fa per l'impost dinerari i per tant l'interès social que pugui tenir la feina que està fent doncs, amb petites empreses i tot això queda absolutament menys tingut perquè l'únic que compta és el valor de la facturació, absolutament de boixos, però bueno, per cert, en aquest moment tampoc podem entrar fins no, a aquestes hores. No. Respecte al document, aviam, nosaltres el que pretenem amb aquest document, a part de que ens satisfà el mèrit d'haver aconseguit aquest consens, és que això sigui una eina de treball a posteriori. O sigui, el que esperem és que a posteriori, quan això estigui publicat i penjat i conegui tothom, doncs vinguin els estudiants i diguin, escolteu, això està firmat i aviam qui es desdiu de ser qui ho ha fet. No? I per tant, el paper com a tal no és d'aplicació immediata, però sí que esperem doncs, que els moviments activistes doncs, tinguin un argumentari o tinguin una referència que els doni força i per a l'hora de reivindicar. Per exemple, això de la matrícula gratuïta, doncs que molt bé que reivindiques la matrícula gratuïta, en comptes que et diguin això és una bogeria dels 4 estudiants que estan fent l'hora, puguis dir, escolti, la matrícula gratuïta està aquí, i per tant tota aquesta gent està d'acord amb la matrícula gratuïta, per tant no em vingui a dir que sóc un mindungui que tinc una idea boja. Tota aquesta gent la defensa. Per tant esperem que sigui un instrument no tant per aplicació directa, perquè no és més que un paper, sinó per ús dels moviments. Abans he comptat quan parlàvem del tema del procés constituent, semblava que se'm sortia una mica parlant de gent, però bueno, ja posats a dir, ens ho dic una mica més, el procés constituent, jo formo part de diverses iniciatives també que pretenen doncs, establir el procés constituent, i crec que aquí hi ha alguna persona que també ha tingut una parada important des del moment en què s'ha recuperat la idea del referèndum. Aleshores, doncs, en el plantejament inicial després
de les eleccions, el procés constituent es veia com una cosa gairebé immediata. I ara, en canvi, doncs, sembla que hi ha un cert consens en què el procés constituent ha de començar després del referèndum. Per això, algunes iniciatives que hi havia en aquests sentits s'han doncs, semicongelat, però jo participo en algunes d'elles i la intenció amb la que estem treballant és tenir-ho tot preparat, diguéssim, al maig, perquè en el moment que hi hagi el referèndum o fins i tot una mica abans puguem ja llançar tota la bateria de treball, però el calendari obliga a fer-ho o després o immediatament abans, no 5 mesos abans del referèndum, quan podríem interferir amb el debat pròpiament dit sobre la celebració del referèndum i la forma de celebració. Pues, com ja he dit abans, aquestes propostes no tenen per què quedar-se a l'aire. Si no, corregeix-me, Roger, hi ha uns fulls allí on poden apuntar perquè aquells grups de treball on totes aquestes esmenes, opinions sobre el document, sobre les coses que s'han plantejat, es poden continuar treballant. Us convidem a que participeu, han sortit coses molt interessants i que es puguin portar a la realitat. Moltes gràcies per assistir.